Què tal? Benvinguts de nou així al Parlament Europeu, a Estrasburg, en esta primera sessió després del parèntesi de les festes de Nadal i d'any nou. Una primera sessió que naturalment va començar amb aquest homenatge a les víctimes de l'atac contra el setmanari francès Charlie Hebdo. Un homenatge sentit, un homenatge que condemnava aquest atac contra la llibertat d'expressió, contra un dels pilars de la nostra democràcia, aquest atac de la intolerància, de la barbàrie i mostrava la unitat d'Europa que no pot tolerar això. La nostra civilització se basa en algunes coses molt clares i una d'elles és esta, la llibertat de les persones a dir allò que pensen, a criticar, a opinar, encara que a uns altres ens pugui agradar o no. I no anem a tolerar en absolut cap reculada, cap moviment enrere contra aquesta llibertat que tant ha costat de guanyar. La unitat va ser total i esperem que Europa prenga nota i defenga les bases de la nostra civilització. I durant aquesta sessió s'han parlat de diverses coses, així al Parlament. A mi m'agradaria destacar una part des del nostre punt de vista negativa i una altra positiva. La part negativa, doncs, que el Parlament Europeu ha autoritzat una petició de la Comissió Europea per a que cada país siga sobirà per a decidir si autoritza o no el cultiu de transgènics. Pot semblar que és una cosa positiva, s'ha presentat com que els països podran prohibir els transgènics, però en realitat el que és una divisió. Europa no tindrà una postura comuna de cara als transgènics. La nostra postura, des del grup dels Verds ALE, en el qual estem representats, en el qual està compromís, és molt clara. No als transgènics en el seu ús en l'agricultura. No per el perill que poden representar, no per el perill de colonització de territori que poden representar i no per la dependència que creen respecte a aquells que tenen les patents de les llavors. Però aquesta postura és molt més fàcil defendre-la si tota Europa és un sol bloc, si és la que té que negociar amb les multinacionals, que no si cada país va per lliure. I si un país autoritza els transgènics i el del costat no, les llavors no entenen de fronteres i, òbviament, això no limitarà l'expansió d'aquest tipus de cultius. Per això estem molt en desacord. És un altre pas enrere en aquesta política que ha encetat la nova Comissió Europea de desfer la unitat europea, de fer menys Europa i més estats. I nosaltres estem absolutament pel contrari. Més Europa i menys estat, més unitat i més força. En fi, esperem que aquestes coses canvien, però de moment van en aquesta línia. La part positiva, sabeu, recordareu que des del grup Els Verds ALE, en el qual estem, vam iniciar el procés per a demanar una comissió d'investigació sobre el cas LuxLeaks. Ja sabeu, aquell cas en el que moltes empreses europees i multinacionals se ubicaven en Luxemburg quan Jean-Claude Juncker, l'actual president de la Comissió Europea, era president de Luxemburg, era primer ministre de Luxemburg, per a evadir impostos, per a no pagar impostos perquè allí tenien unes clàusules fiscals molt bones, per a fer aquesta competència deslleial entre diferents països. Se calcula que se poguen estalviar aproximadament 1 bilió d'euros. 1 bilió d'euros que no arriba als diners públics mentre als ciutadans se'ns exigia austeritat. I aquest austericidi que va condemnar a moltes famílies a una situació desesperada mentre les grans empreses evadien aquests diners que tanta falta feien. Doncs bé, per a demanar aquesta comissió d'investigació calia aconseguir com a mínim 180 signatures de diferents grups parlamentaris i ja les tenim. A nit ja teníem 190 signatures. Han signat parlamentaris tot el grup dels Verds, pràcticament tot el grup de la GUE, de l'Esquerra Europea, però també han signat parlamentaris del grup popular, del grup socialista i del grup liberal. Per què? Contra la consigna dels seus caps de que no havien de signar. Per què? Perquè la situació és èticament insostenible. Si el Parlament no investiga, com anem nosaltres a explicar-li a la ciutadania que són necessàries aquestes polítiques d'austeritat? El Parlament ha d'investigar, el Parlament ha d'arribar a conclusions i ha de començar a orientar una nova política per a evitar aquests paradisos fiscals dins d'Europa, per a evitar que hi hagi aquesta competència deslleial entre els diferents estats que en teoria formem una única comunitat econòmica i esperem que algun dia també política i social. Doncs bé, s'han aconseguit aquestes signatures, però encara no s'ha tot fet. En aquests moments estan reunits els presidents dels diferents grups parlamentaris, la conferència de presidents, que se diu, i són ells els que han de decidir si la comissió, una volta ja s'ha demanat oficialment, continua endavant, si la comissió d'investigació es fa o no. Què passarà? Nosaltres esperem que per ètica i per responsabilitat aquesta comissió tiri endavant, perquè si no, realment, aquells que neguen aquesta comissió tindran difícil la forma d'explicar-ho a la ciutadania. Ho sabrem més tard, no vos ho puc dir perquè l'hora de la gravació estava planificada abans de saber que això anava a passar. Esperem que continuï endavant perquè Europa realment necessita evitar aquests paradisos fiscals i necessita que la recaptació dels diners, dels beneficis per a utilització pública, siga lleial, siga correcta i siga eficaç.